tinc un clatallot amb dues mans per tu, Gràcia. Home, no m'estranya, ja no seria el primer. L'altre dia, te recordes que vam preguntar pel temps a Prades? Sí. I llavors va dir que feien una grellada, em sembla que van dir, no sé què, al cap de setmana, però resulta que hi ha 3 oients... Que deuen ser de Prades, no? No, sí. Pensava que vas parlar bé de Prades. Sí. Jo vaig parlar bé de Prades, vosaltres deu ser... Ho vas confondre amb Conflent. Jo vaig parlar de Prades de Conflent amb Prades. L'Isaac, el Jesús i el Quim, que estaven en aquella grellada i que van escoltar tots tres el que vas dir, esperant que... És a dir, pots anar a Prades quan vulguis. Però amb armadura. El dubte és, no sabem si ells tres et deixaran sortir. I si surts, com? Si amb el teu propi peu o no. Jo sé que un dia que em faig estimar, si vaig a... Què vas dir, exactament? Hola, buenos días. Jo vaig dir que a mi m'agradava més la ciutat, però que era un lloc ple de mística d'història, una cosa així. Però què saps, tu? Perquè vaig confondre amb Prades de Conflent. No, que és Prada. No, ja ho he entès, però per això vaig dir-lo de la mística i la història, perquè vaig confondre amb Prades de Conflent. Que no, que és Prada. No, que ja ho he entès, que vaig confondre amb Prades de Conflent. Que no, que es diu Prada, en singular. Avui tenim una secció que us agradarà molt. Mira, aquest look que hem vist, aquest look constant... M'ha encantat, guarda, perquè no hi ha una manera de sortir, Aquest look s'ha de repetir cada dia. Eren las rondas de Barcelona. Dale. ¿Dónde están las salidas? ¿Dónde están? Si en comptes de cants budistes, ara escoltarem això quan vulguem relaxar-nos. Bé.